Aquí a Palafolls el que va passar principalment va ser el riu que va desbordar. Van passar fotos de llocs d'aquí molt a prop, que havien molta aigua, i sí, en aquest moment patíem. Va afectar Tordera, Palafolls, Malgrat, i s'ho van portar tot per davant. Aquí, a la planta potabilitzadora de Palafolls, el que va passar va ser que va quedar tot el voltant inundat, completament encerclada d'aigua. Llavors ens vam desplaçar al pous, això a les 6 del matí aproximadament, i es va veure que els pous estaven inundats. Llavors en aquest moment vam prendre la decisió d'aturar els pous. Però en cap moment es va deixar de subministrar l'aigua. I conjuntament amb això, Protecció Civil ens va aconsellar evacuar la planta. Com que la planta està automatitzada, vam establir la central de treball a l'oficina de Pineda i es controlava la planta via remoto amb el sistema de telecontrol que tenim. Hi va haver un moment de crisi en què, quan ja teníem pràcticament dels 8 pous que tenim, els 6 recuperats, que va marxar la llum. Vam trucar a la companyia de subministrament elèctric per tenir una previsió. Ens deien a les 5 de la tarda, a les 6, o no sabien, i al final ens vam posar en marxa tot l'equip de la planta per trobar grups electrògens. O sigui, en cap moment hi va haver d'haver cap tall d'aigua perquè no ens va calguer. I haguessin arribat els grups 30 minuts més tard, la gent, algun municipi s'hauria quedat sense aigua, però per sort no ha passat, hem arribat a temps.